1600 en Venecia la llamaban la planta de los vidrieros, porque cuando mandaban desde Murano el vidrio de Venecia a España o a Italia o qué, el embalaje era con Posidonia, o sea que ha sido muy utilizada durante la historia y lo hemos perdido, pero qué bien poderlo redescubrir otra vez y poderla utilizar. Como yo, muchísima gente que ha venido a Formentera ha querido este cambio en su vida. Volver a las cosas sencillas. La tierra aquí es muy fuerte y creo que nos inspira a todos, ¿no? Pescar amb el meu pare, després quan ell se va jubilar vaig buscar un altre companyero i fins que em vaig jubilar amb allò. Des de 40 anys, pues, al mar. Aquesta barraca, com podeu veure, quasi tota la madera es trobava dins la mar. Aquestes, pues, jo pràcticament, o sense pràcticament, no les he vistes ni a calar. Tenen, deuen tenir, pues, igual 100 anys o més. Avui en dia, pues, ja és molt difícil trobar maderes en el mar, perquè els barcos que transporten la madera es porten dins containers. Antigament ho portaven en coberta i amarrats en cordes. Hi havia un temporal, entonces tota la càrrega que hi havia la madera s'anava a la mà i després en altres pescadors ho trobaven. Aquestes vides, les dues, estan podent. Aquí van de la maurada en Rita, l'altre no se va ajustar, i si tenien no sé quant de temps, això no us ho puc dir, una quantitat de setmanes o no sé. I després és així que elles no es podrien. La nostra cuina, doncs jo la coincidim molt. Primerament, van manifestar 58 anys i tenim la mateixa cuina. Però una cosa és la bellesa i l'altra és la comoditat. Jo, per mi, buscar la cosa i agafar-la. Perquè a mi m'agrada tenir les coses. Això, gust i tenir-ho tot aquí. M'agrada tenir aquí que hi penjam les coses de la matança. Tira ben dins. Una orella de porc per fer cigrones, pues, uns quants xorissos si en tenim ganes de menjar. Aquesta taula us pareixerà que sap que és impossible, però no és. L'estrenàrem, la primera menjada que vèrem nosaltres, quan ens casàrem, la fèrem en aquesta taula. Ja la funcionarà. Quan ens vam casar nosaltres? Així com ho vas passar i la vida va modernitzant, tu també creus que tenia. Però quan ets ve així, tornes endarrere, eh? Pensaments tornen endarrere. Ara veuràs. Aquí ja està, aquí ja està. La meva filla vol somiar la cuina per a algo modern. És que per jo no fa falta que ho arranqui. Ja. Ja val de dur, quina vida. Jo li he dit alguna vegada, espera que m'hagi mort. Després tot ho vull. Jo una cosa no la vaig veure mai. Sempre m'agrada reparar-la, recordar-la, conservar-la. Sí, això és una preocupació. Que ara la posem així i fem els patos. Això era un algo que les meves filles, quan eren nenes, hi portaven una muñeca dins. Sempre així, m'entens?
a casa, el meu pare, en pas descans, de qualsevol cosa feia una cadira, però ben treballada, d'unes maderetes que treia de passavora de la mà i s'aprofitava tot. A Formentera, és un dit xuxa que tenim, perquè les coses no es tiren. Igual com que veiem que no es perden, no és un possible, s'han canviat de puestos. Es diu que la joventut són els sous. Quan jo m'adono compte, des de roig que fa la joventut, gastaries en un dia més que nosaltres durant tot l'any. Entonces, m'agradaria que això frenés. Anem pujant. Aquí, aquesta muntanyeta, és que li falta un tros. Per on va aquí dalt, és allà on hem pujat tots. I aquí dalt no s'hi pot estar, que hi ha massa lucro aquí dalt. S'ha de baixar un poquet. La senyora Victòria és genial, la veritat. És la millor veïna que ens podia tocar. Bueno, quan em vaig quedar embarassada de la Rita, que és la filla gran, doncs volíem buscar un lloc així bonic per viure i també que per la feina ens possibilités fer la criança amb la nena, no? Així més tranquils. Ens van dir que el febrer-març era bona època per trobar lloguers. A l'estiu és impossible perquè ho lloguen per turisme. Llavors vam estar 10 dies amb el cotxe voltant totes les cases pageses perquè ens van dir, no, això per immobiliària impossible, heu d'anar casa per casa. I el desè dia, me'n recordo que ja marxàvem al vespre, vam dir, això és impossible, o sigui, ningú té res. I bueno, vam trobar pel camí la senyora Victòria i li vam preguntar i ens va dir, just estem arreglant com un apartamentet que tenim, que volem llogar aquest estiu ja. I llavors, doncs, des de ja fa gairebé 4 o 5 anys que som aquí. Quedar-se a l'illa som una mica relacionat amb la vivenda, no? Perquè, clar, nosaltres estem de lloguer, estem molt bé, però qui sap si aquest espai el voldran pels seus fills o per uns altres familiars. I llavors, clar, jo doncs em vaig enterar que sortien uns pisos de promoció social o de protecció social aquí a Sant Ferran i jo porto les nenes a l'escola i vaig dir, ostres, això m'aniria estupendo, no? Perquè en principi aquests pisos, els preus són justos, no? Trobo que si la idea ha sigut aquesta dels pisos, doncs aprofitar una mica els materials de la illa, fer-ho una mica com es feia abans i tornar amb tots aquests pensaments, trobo que és superpositiu. Tots els materials que han entrat en aquesta obra s'han triat perquè el seu procés de fabricació és menys contaminant o menys perjudicial que els que s'utilitzen de forma convencional. Qualcuns els han triat pel tema de contaminació, sinó per temes d'economia local o per no participar en processos d'explotació laboral. En aquesta obra utilitzem el que per allà les teulades perquè Formentera és l'excedent més abundant que hi ha i tota la vida s'ha utilitzat l'escriptura tradicional. Per si de cas, vam fer una sèrie d'assajos en la Universitat de les Illes Balears i s'ha demostrat que l'aïllament que proporciona és el mateix que qualsevol altre aïllament del mercat. Hem de pensar que Formentera és en gran part un tros de marès enmig de la mà. Ja m'ho hauria agradat emprar un tros de marès de Formentera, però no es pot treure. I per això l'han duit de la pedrera de Cas Busso de Mallorca, en el Cap Blanc. La fusta de tots els interiors i de qualque persiana és de segona mà de Deixalles. Deixalles és una fundació sense ànim de lucre que hi ha a les Balears que gestiona el que tira la gent. Antes de les illes, i supos que per tot, si tu havies de fer una porta i en tenies una de guardada, llevaves d'una banda i ho posaves a l'altra i ja està. Si hem de dur la fusta, com s'havia dut un bon principi d'Àustria, a una cosa que tu pots tenir aquí de vora, doncs tots aquests recursos que havies d'utilitzar ens pots emplear per una altra cosa. Aquesta fusta és tan bona, perquè és fusta d'ea, que qui sap, potser d'aquí molts anys aquestes portes acaben en les altres cases.
molta gent se donarà compte que és possible fer feina amb aquest tipus de material i que les feines no queden més malament ni deixen de tenir la funció que han de tenir. Els brots ceràmics de les parets que deixen passar el vent són de Can Masquerola de Vilafranca. El sistema de producció de ladrillos en base a l'argila que tenim de per allí és el que s'ha fet tota la vida. No posem additius a l'argila, senzillament mesclam la terra amb aigua i la passant per foc. En el forn, cremant en biomassa, no produint CO2, no produint sofre. És un forn dels tipus que nosaltres anomenem moruno. Vol dir que és una caixa metàl·lica forrada a l'interior per toves que nosaltres fabriquem. L'alimentem per fer foc, en clovera vella, amb biomassa vegetal, restes de pinasses, teller de pi... És una utilitat que sempre, per molt d'any, sempre s'ha fet així. Vull dir, aquest tipus de font ja l'empleaven, com el seu nom indica, estendes moros, i nosaltres els seguim utilitzant. Mos resistim a tancar. El cor mos diu que hem de seguir, pensant en el fundador, que era el soci de mon pare, després amb mon pare, després jo, m'anima a seguir. Pensava que ja duc aquí 40 anys i ha estat una activitat que ha perdurat al llarg del temps. Així i tot, mos costa molt haver de prendre aquesta decisió de o tirar endavant o parar. Nosaltres no perdem l'esperança i estem amb això. Totes les rajoles són de Can Soler, el de Felonits, i estan envoltades a mà, una a una, no n'hi ha cap igual. Finalment, Sequials, que és una cosa que està pràcticament en desús, la tornem a utilitzar com a alternativa de naciment convencional. I l'utilitzem per fer les sabates, per fer els tres pols, com aquells cases de fora de vila, que ho veig sempre, i per fer les façanes. És de les façanes de Felonit, si t'ho dic mai, que encara ho coben amb oli reciclat. Si tu veient la cara d'Antoni Masqueró fent feina ja, li has d'agafar carinyo segur. Si tu acabes veient com en Miquel està envernissant aquelles peces, li agafes un carinyo. Tenim uns productes magnífics i l'únic que hem de fer és donar-li un pot de visibilitat. Justificar tot això, ja m'agradaria no haver de justificar res en tot aquell documental. Les coses se justifiquen per la seva bellesa i per lo bones que són. I perquè tenen sentit. T'imagines que el que feim ara els hi servís de mapa en els que vendran el segle que ve?
ara en principi està previst a la taula, però si qualcú vol fer qualque pregunta, si qualcú vol fer qualque pregunta, això no sé si... Distances, si qualcú vol fer qualque pregunta és documental, si te n'has d'anar per en fer ara, i si no ho deixem pel final, què vos pareix? Fem ara? Sí, tenim alguna pregunta, eh? Si qualcú li fa il·lusió demanar qualque cosa. Jo crec que hi ha una moraleja i és que els personatges vells sempre són més guais que els joves. No? Heu vist en Marianet, que és aquell personatge tan fantàstic que explica lo de ses figues, se va morir un mes després de que li fessin l'entrevista, que és com una cosa molt bèstia, no? Bé, vine aquí un segon, i si no mira't a cop. Qualcú vol demanar qualque cosa, no? Perquè si no, l'hem fet a pujar per no res. Bueno, una mica fent aquesta... O sigui, intentant marxar del que seria un documental purament d'arquitectura amb moltes coses tècniques, el que volíem era arribar a un públic més ampli, no? Que és el que ens vam proposar des d'un inici, i també poder proposar una reflexió més enllà dels models constructius sobre la manera de viure i de relacionar-nos amb l'entorn, no? És una mica el que buscàvem, fent aquest ventall de persones que ens han aportat llum. No sé si els he agraït abans, però els hi vull tornar a agrair a tota aquesta gent que han sortit i als que no han sortit, perquè hem gravat, bueno, podríem fer molts documentals. Hem fet aquest, però en podríem haver fet molts altres perquè tenim molt material. Hi ha un personatge que és molt interessant, que és en Quilé, heu vist l'arquitecte des principi. Clar, això és un senyor que en els anys 70 s'està construint les plaques solars a casa seva i no ha transcendit. I és aquesta... No, aquesta dificultat de fer les coses quan ho fas abans de que això sigui com un interès col·lectiu, que això té molt de mèrit i a més és una feina com a molt, molt feixuga. I clar, era imprescindible rendir homenatge a tota aquesta gent que fa 50 anys que feien el mateix que nosaltres, és a dir, que nosaltres fem el mateix que ells, però ells ho feien en un moment que no sortien a les exposicions d'Escoac. M'explic? Vull dir, és que... Jo crec que la gràcia està en que ells precisament ho feien sense buscar cap tipus de reconeixement, sinó purament per necessitat, no? Bueno, nosaltres tampoc, eh? Bueno. Bueno, no sé, pregunteu coses si voleu, si no... Bueno, i si no, d'anar en pas a la taula. Clar, jo crec que sí. I d'ahir, fent convidar... Sí. Sí. Sí, però hi ha dues qüestions, i és que ara fem una exposició itinerant per tota Europa que acabarà en el juny del 2018, i per tant, volem que la gent com vosaltres se molesti en venir a veure-la, si la pengem a internet a lo millor vos hagués fet pal o venir, i la segona és que els ho voldran presentar a qualque certamen de documentals i els interessa que no sigui, que no estigui a internet, per tant, esperarem el 2018. Ja hi som. Al final tot estarà allà. 2018. No. No, i de fet... No els hi deixem. Sí. Sí. I tant. És gratis. Estan habitats. I ahir vaig quedar... per temes aquells que te criden, tenc un pany que no me funciona. M'han dit, però no m'enceta la calefacció en tot l'hivern. Estem a 22 graus cada dia. Bueno, començam la taula, no? Sí, sí. Marta, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Senyors, si us plau, Jordi, algú. Aquí el micro va un poc a la puta, així que intentarem que no em digui dos, què us pareix.
Idò, i el format serà el següent. Jo ara en 5 minutets explicaré el projecte, després donarem lloc a la taula redona i després obrirem un torn de paraula oberta per si qualcú té qualsevol pregunta, això està obert. Vos present per ordre en Jordi Sánchez, que és biòleg, és de Submont i se dedica a fer reforestació de praderes de Posidònia, que és com una cosa bastant canyera. Nolga Muñoz és arquitecta, és de Greta i ens parlarà de materials de l'arquitectura tradicional i de rehabilitació. En Roger Tudó és arquitecte de Jack Arquitectes i ens parlarà sobretot de confort ambiental sense estar esclavitzats en els aparatets de la indústria. I Albert Sagrera, arquitecte de Societat Orgànica, ha estat el nostre assessor durant tot el projecte. Tot el que sé d'aquell tema és bé pres d'ell, podeu fer un màster de sostenibilitat o podeu fer un projecte amb ell i mos parlarà també de materials. I ara vos explicaré un poc més el projecte. Si veus que me repeteix des del documental, aixequeu la mà, t'am, i passant directament a la taula. Jo cursaré. Sí. Sí, és que me'n vaig. Bueno, hauria de donar les gràcies a tanta de gent, perquè, o sigui, us podeu imaginar, això és un projecte on hi ha hagut més de 40 persones fent feina. Vull dir que hem sortit de Maria Antònia i jo. En Maria Antònia van començar a dibuixar el projecte plegats quan ella era la directora del departament, per tant, és un projecte que ha estat molt llarg. Aquesta exposició no seria possible sense la gent que m'ha ajudat. Per aquí deu haver en Maria del Mar, en Miquel, que deuen estar per aquí, que s'han cascat tota la feina de l'exposició, en l'Ara, que han fet la maquetació del llibre en una setmana. Això està com una entrega d'un projecte, vull dir, és un infern tota la vida. Si hi ha estudiants, vos assegur que és pitjor quan t'acabau. I sempre començant les explicacions, la figuera aquesta que heu vist en el documental, que per nosaltres és el paradigma de l'economia de mitjans. L'economia de mitjans és la capacitat de resoldre problemes amb pocs recursos. I per nosaltres això és l'eina en la que volem enfrontar l'arquitectura. Per tant, no és un objectiu, sinó que és una manera de fer feina. L'objectiu són els problemes que ens hem plantejat, que, com us va dir en Elias, que està assegut per allà darrere quan estudiàvem el primer, la nostra feina com a arquitectes és detectar els problemes col·lectius i convertir-los en la nostra obsessió particular. Per tant, Elias, si estem fent això, és responsabilitat teva. Per tant, una vegada sabem que volem fer feina amb economia de mitjans, els problemes que hem decidit dedicar a la nostra feina com a arquitectes és l'accés a l'habitatge i els models de producció. I avui vos parlarem de models de producció. I què vol dir models de producció? Vol dir que fa 25 anys que d'una forma més o menys general hem acordat que la forma de fabricar i distribuir els productes és el que genera els problemes socials i mediambientals. Els problemes que el que no han generat han estat les solucions. Què vol dir això? Vol dir que quan compres ara de rebaixes, que més és ara, de rebaixes, una camiseta per 3 euros, te penses que això ha estat un logro, no? Espectacular, quina sort, he aconseguit una camiseta per 3 euros. I de fet és impossible una camiseta sense explotació laboral en aquell preu. Per tant, el sistema és tan pervers que ens fa pensar que ha estat un èxit nostre. M'he passejat totes de matí de tendes i he aconseguit unes camisetes per 3 euros. No, en realitat hi ha uns lots que estan explotats. I això és el problema en el que ens volem enfrontar, perquè també succeeix en el camp de l'arquitectura. I la comunitat europea, què en pensa d'això? Probablement el tema dels lots li preocupa menys, però sí que li preocupa la dependència energètica, que en el cas d'Espanya és un 75%. Això fa que les nostres economies siguin molt fràgils i és el que fa que des d'Europa se preocupin per aquell tema i treguin projectes, no, de canvi climàtic i de natura, com és LIFE, que ha finançat aquell projecte. I quan me varen posar en contacte amb SoLIFE per començar a demanar la subvenció, el primer que me varen dir és: Europa ja no paga edificis. I nosaltres li vam dir: però no és per fer un edifici. El problema és que les praderes de Posidònia s'extingiran durant aquell segle degut al canvi climàtic i l'augment de temperatura. A nosaltres el que ens interessa és explicar que no habitem una casa, habitem un ecosistema. I per tant, ens interessa, no, establir aquestes relacions entre el que empleem per viure i com ho fem. I vam explicar que, clar, aquesta Posidònia que hem descobert, que a Mallorca tothom està com molt conscienciat, però a Catalunya hi ha molta gent que la desconeix. De fet, quasi vos demanaria, m'ho podeu dir, gent que no siguin mallorquins,
Quants coneixien la Posidònia abans de venir aquí? Així que ja ho veuràs. Hombre, pues està bastant bé, tot, quasi tothom. Bueno, una sorpresa. Deu ser que heu vingut els més bons. I de, aquesta Posidònia ofereix un munt de serveis. Uns per gaudir, com per exemple les platges, ja ve dit el vídeo, si no fos per la Posidònia no hauria aigua transparent i per tant no podríeu prendre banyos ni a Mallorca ni a Formentera, quedaríeu per Catalunya. I l'altre és l'absorció de CO2, vull dir, la Posidònia és el major sumidero de CO2 que tenim per aquí al costat. Per tant, val la pena explicar aquesta relació i per això utilitzem l'arquitectura, com després veureu. I clar, ecosistema, que abans era el terreno de vora, era el territori, vull dir, construïes el que tenies de vora, però ara en la globalització aquell vincle s'ha perdut i això permet tot tipus d'abusos, no?, a distàncies que ja no controlem. I això és el que us explicarem avui. El documental és com a la part guapa i ara ve la part fea del projecte, que és el que volem evitar. L'explotació de recursos naturals. Sempre demano a la gent a veure si saben què és aquesta imatge. Aquell xou ja l'han fet tantes vegades que segur que n'hi ha molts que ja ho sabeu, també ho podeu dir, si voleu. Qualcú sap què és això? Ostres! Quin fail, no? Vale, això és una mina d'alumini que va petar el 2010, va negar els pobles de devora. I això és un drama, perquè per cada quilo d'alumini que fabriquem en produïm dos de fangs tòxics que no sabem com gestionar. La natura no té com reabsorbir aquell producte. Això és un problema, perquè si per cada quilo bo que en produeixes dos de dolents, ostres, què fas amb això? No? I per tant, a l'hora de fer una finestra t'has d'imaginar que tens el doble, no?, de volum de merda. Per tant, la primera conclusió que treu aquell projecte europeu és: què tal si des de l'administració començàssim a exigir la traçabilitat dels productes? És a dir, que cada producte que compram mos donés la informació. Perquè clar, el que mos interessa és poder triar. I segurament hi ha molta gent que li és igual, però qui li estigui preocupat, que almenys pugui decidir. Per tant, doncs, imagineu que el fabricant posés aquestes coses, no? L'alumini que ve en aquell paquet procedeix d'un lloc on hi ha hagut violacions i l'alumini que ha reciclat és del 2%. Hauria gent que podria triar. Una alternativa seria emplear la fusta, però mos torna a passar el mateix. Si no saps de bon bé, correu més perill de que procedesqui d'una selva deforestada i que estiguis pagant, no?, els kalashnikovs de segon quin dictadors. Pues, per això tenim una altra conclusió, que és: seria molt fàcil exigir els certificats de producció d'entrada a tots els projectes públics. Això és una cosa que totes les empreses públiques ho podrien fer i a poc els privats si tinguessin interès. I després tenim el tema de les emissions de CO2. Com us parlarà en Albert després, hi ha molta normativa d'eficiència energètica, però no de materials. Però resulta que el formigó, només el formigó, és el 5% de la contaminació mundial. Resulta que la calefacció és un 6% i el transport un 14%. I tenim molta normativa de calefacció, però poca de formigó. Per tant, per què està passant això? Per mos del petroli. Per fer formigó necessites 1.500 graus de temperatura i això vol dir que necessites petroli, energies fòssils. I clar, petroli vol dir tot aquell circuit. Comences per Aràbia, vens amb un barco, vas a Rotterdam, o dues vins aquí, dins d'un barco, i a més a vegades explota i tens una guerra. Hosti, això és un tinglado, eh? I tot això, no?, perquè va fent un pot de formigó. I és que és de Madrid, és com molt clarivident. El 2006, no?, que se varen construir 60.000 habitatges, hi havia que el número d'arquitectura viva que li deia el milagro espanyol. Ostres, pues el milagro espanyol va provocar el CO2 del volum de 900.000 piscines olímpiques. Amb una piscina ventens, dues de peres. Per tant, ja que tenim un professor d'urbanisme aquí, farem l'exercici de sempre, que fas plana de Barcelona i dir: quantes són 900.000 piscines olímpiques? Ai, no mos hi cap. És que te'n vas de Mataró a Castelldefels, que posa aquí en el Google. Ostres, això són 900.000 piscines olímpiques de 3 metres d'alt, d'aire irrespirable, no?, de CO2 compacte. Ostres, això és molt bèstia, no? Per tant, com reduir aquestes emissions? Una és fer un curro i canviar sistemes de construcció, que és molt complicat, i l'altra és no fer. Vull dir, som en el segle XXI, a lo millor ja que en el segle XX hem fet tant, ens podem plantejar que en el segle XXI, en vez de fer, desfarem, rehabilitarem i tirarem moltes coses per avall. Això podria ser una idea.
la Cata Universal me'l van ensenyar fa 15 anys, que si te fan un encàrrec d'una plaça, li pots contestar que envies les bombilles i que vengui el servei de neteja. Salut! Les dificultats del pagès modern. Antes el pagès modern feia feina amb ullastre i últimament feia feina amb uralita sense saber que era qui ens origina i ho sabíem des de fa 120 anys. M'han tardat 120 anys en prohibir la toxicitat de l'uralita. Ara ja no tenim uralita, però tenim PVC. Bueno, els incendis provoquen un fum que segons les assegurances provoca la mort de la gent. La gent no se mor del foc, se mor per inhalar els fums de productes tòxics com es puguen fer en els edificis. Després tenim explotació laboral i explotació laboral infantil, que vosaltres direu, on hi ha explotació laboral en els nostres edificis? A vegades, quan compres pedra d'una pedrera que està molt enfora, tens el risc de que hi hagi nens petits fent feina. Nosaltres, per exemple, a Mallorca, hem estat produint l'energia elèctrica a la central d'Esmorterà en carbó de Sud-àfrica, on hi ha explotació laboral, hi ha 60 milions de nins explotats a Sud-àfrica, la major part mines de carbó, i per tant no sabíem que quan deixàvem a llum en ses quan eren petits necessitàvem un nin petit de 8 anys fent feina a una mina de carbó. Això és molt bèstia. Per tant, el que demanem és, ens poden informar d'aquestes coses? Ara, fa un any, han canviat el carbó, ja no ve de Sud-àfrica, ve de Colòmbia, però tampoc és una situació ideal. Jo crec que ningú de nosaltres aniria a fer Erasmus una mina de carbó de Colòmbia. Per tant, ens podem plantejar que allò que consumim provengui d'unes condicions que voldríem per nosaltres mateixos? Per tant, la tercera conclusió és, podríem valar per les condicions de procedència i demanar fair trade. Quan parles amb les ONGs, te diuen que això ho hem d'exigir nosaltres. Si nosaltres ho exigim, ells canviaran les maneres de producció. I me direu, nosaltres a Catalunya no tenim centrals de carbó. És vera, tenim dues centrals nuclears meravelloses que enguany han de presentar els papers per demanar la prolongació de la seva vida útil. Ja han viscut els seus 40 anys, s'haurien de tancar, però Endesa i Iberdrola demanaran que estiguin 20 anys més. No sé si veus, aquells bomberitos aquí intentant baixar la temperatura de reactor és bastant catxon, no? Vull dir, jo me faria fora. Bueno, pues és un problema i tens el problema de la demanda, que és que no parla ningú. Sempre parlam de quantes energies renovables farem, no? Hauran un tant per cent d'energies renovables per complir els programes europeus i ningú parla de la reducció de la demanda, que és el principal problema, i que si no el solventam, donam eines a les grans empreses elèctriques perquè mantinguin la vida d'aquestes centrals nuclears, perquè si no ens diuen que és impossible canviar-les per energies renovables. Com veureu, la demanda, si complim els objectius del 2020, potser en Albert me corregeix, serà gràcies a una crisi que hi havia el 2008. Complirem objectius gràcies a la crisi. Iuhu, que ho hem fet de bé. Per tant, és un problema, perquè hem necessitat aquestes coses per complir els objectius. Això és un drama, perquè això em van dir una crisi, però en realitat és un decreixement per sorpresa. Perquè el que m'està demanant la Comissió Europea és un decreixement programat, que és que a poc decidim quins límits volen posar. I en canvi nosaltres decidim viure a saco, no? És en plan, coca a saco hasta que me muera. Per tant, clar, vull dir, si tens en compte que hi va haver més suïcidis que morts de tràfic, ostres, això és una cosa que potser podríem evitar, perquè ara està sorgint una nova bimboia a partir del turisme i potser valdria la pena replantejar-se moltes coses. I finalment, hem aplicat tots els models de producció que hem trobat en aquell projecte de Formentera intentant no participar de tots aquells desastres que vam explicar fins ara. Nosaltres només vos parlaré del consum d'energia durant la fabricació, perquè del tema del consum d'energia en parlarà en Roger i els altres temes no en parlarem perquè ja hi ha bastanta normativa i probablement ja esteix bastant el cas de tot. A Formentera, com sabeu, hi havia aquesta pradera de Posidoni que heu vist en el vídeo, que s'empleava l'arquitectura tradicional, tots els palaus de Palma tenen Posidònies del segle XIV, l'exposició és una mostra de Posidònia sèquia que té 600 anys i no està podrida, està en perfecte estat, per tant, la podeu tocar, vos la podeu creure, la vàrem assajar a la UIB, vàrem veure que funcionava perfectament i, bueno, la vàrem pujar a l'edifici amb mitjans mecànics. I s'apreta en els peus com el vermà. Sabeu què és el vermà quan se fa un pot de vi? I doi, el piquipedrer es vermava en els peus i probablement és el moment més guapo de sobre. I sobre feia olor com a de mà, no? Feia una olor que no és aquesta, com a de producte, no feia olor de poliuretano. I ho tapes amb un tablero i pots fer la làmina impermeable i ja està. Això és una cosa que se pot aplicar a tots els llocs on tinguin un excedent de posidònia suficient. I sempre hi ha gent que em demanava
el més modern així en castellà. Ostres, com os estáis liando, no? Con lo fácil que es comprar un cacho de puritano, vaya lío, l'alga. I dius, fàcil. Hosti, necessites tot això per fer puritano. Res, així que el que cercam és aquell punt de trobada entre aquells materials naturals i tot el que ens han ensenyat a l'escola d'arquitectura, no? Que aquí ho representam amb la imatge d'en Lluís quan ens diu que heu de respectar els materials. Un pot de calç per fer les façanes, un pot de fusta, això són taulons de llits que se poden emplear per fer les portes de les plantes baixes, vidrieres que se poden emplear per fer totes les particions interiors, una porta se pot convertir en la tapadera de la bugaderia i, òbviament, amb un programa que estigui a l'alçada. Nosaltres vàrem fer feina a partir d'una planta de na Marta i en José, que havien guanyat un projecte a Son Cervera i que era per nosaltres una referència, i on vàrem intentar que ventilació creuada, confort climàtic, estructura, construcció, programa, tot se resolgués en la mateixa estratègia. Per tant, no fas un edifici i després li vas afegint capes, no? No fas una distribució i ara veurem com s'aguanta, sinó que des del principi tries els materials de manera que tot sigui un poc tot el mateix, no? Per tant, aquí se veu perfectament aquesta ventilació creuada, aquells espais que s'organitzen amb una jàssera central que permet aquell forjat de fusta, i això són les façanes dels patis interiors. I aquestes parets que deixen passar el vent, que està feta a Vilafranca, i estem molt contents perquè havien de fer el càlcul de CO2, que ha sortit amb un estalvi de 63% en relació a un edifici normal. Nosaltres ens havíem proposat un 50 i vam superar amb un 13, i això ens dona molta alegria perquè, de fet, hauríem d'assolir un 70%. El 70% de baixa seria el que ens permetria tenir una petjada ecològica més equilibrada. Per qui no sàpiga què és la petjada ecològica, és la superfície de sòl que emplea cada persona per viure durant un any. A Espanya necessitem de mitja 64.000 metres quadrats, als Estats Units 100.000, però hauríem d'estar a 18.000. Per tant, necessitem fer una baixa grossa. Això és la petjada ecològica de Balears. Tenim unes illes, però n'empleem 15. Per tant, això vol dir que el que empleem nosaltres, hi ha altra gent que no ho pot emplear. I finalment, com a conclusions, aquesta necessitat d'eliminar la divisió entre rehabilitació i obra nova, vull dir, òbviament, serà un poquet més que és, aquell 5%, i per tant, els materials de rehabilitació no val la pena no deixar-los només, no?, per fer un edifici protegit, un edifici del segle XIV, sinó que els podem emplear per fer edificis nous, i el càlcul de CO2 ens ha servit com a eina per anar contrastant aquesta reducció d'impacte ambiental, i mentre s'implementi aquesta eina que nosaltres hem empleat de CITEC, el procediment transitori que utilitzem és que hem fet una llista de 30 materials ecològics que anirem mirant d'introduir-los de forma obligatòria a tots els projectes públics de les Balears, de manera que cada projecte que se faci almenys hagi d'incloure dos o tres materials d'aquesta llista. I això és tot, moltes gràcies i perdoneu per tot estona. Anem, com ho voleu fer? D'allà cap aquí? Ves tu, Jordi? Sí. Fem així al revés? Vinga. Bé, bona nit. Una petita cosa. Més que treballar en reforestació, treballo en recuperació de Posidònia, però bueno, la reforestació ha sonat bé. I després, ja continuant amb el que ha comentat el que deia el Carles, que us ha fet aixecar la mà a veure la gent que coneixia la Posidònia, que aixequi la mà qui ha jugat amb la Posidònia com les imatges que s'han vist en el vídeo. Segur? Tants heu jugat amb la Posidònia? Quan no sou de Balears? No, quan no sou de Balears que heu jugat amb la Posidònia? Aquí hi ha menys mans, eh? Ho deia perquè parlava amb en Carles, la sorpresa, bueno, en les diferents converses que vam tenir per telèfon aquests darrers dies, la Posidònia Balears és coneguda, molt coneguda, aquí a Catalunya és coneguda, però jo a la meva neboda de 9 anys li parlo de la tundra, la taiga, i la coneix. Li parles de la Posidònia i no la coneix. O sigui, encara hi ha una gran deficiència educativa, l'educació de base, de que
donem a conèixer més els hàbitats o les coses de fora, i sobretot les coses de terra més que les coses de mar, no? I projectes com aquest poden ajudar a donar a conèixer la Posidònia. La Posidònia, que no ha comentat en Carles, és una planta, és una planta que té les seves tiges, les seves flors, fa fruits, fa llavors, és una planta que creix molt lentament i que un cop l'hem destruït és molt difícil que es recuperi. És molt important, com ha comentat també en Carles, com a sumidor de carboni, com a estabilitzador del sediment, que Formentera tinguin aquestes platges tan blanques és gràcies a la Posidònia, tots els sediments carbonatats que porta la Posidònia. Tota l'estona que hem estat aquí respirant, el 50% de l'oxigen que respirem prové del mar, i d'aquest 50% que prové del mar a les zones costaneres, un percentatge molt elevat prové de la Posidònia com a productor d'oxigen. És un indicador de qualitat, o sigui, si tenim restes de Posidònia a la platja no tenim un residu, sinó tenim testimoni de que el que tenim dintre de l'aigua està en bon estat. Això fa que sigui pues, una planta i un hàbitat protegit, està protegit aquí a Catalunya a nivell autonòmic igual que Balears. A Balears, per cert, xapó pel nou decret de Posidònia que crec que s'assignarà en breu perquè és una cosa molt valenta de cara a protegir aquest hàbitat. Està protegit com a hàbitat d'interès prioritari a nivell d'Europa per una directiva europea, i també a nivell de l'estat espanyol també està protegit amb un rang de protecció especial. Tot això per què? Perquè realment cada cop tenim menys Posidònia. O sigui, vaig estar llegint un article de fa uns mesos i parlaven de que s'ha perdut el 40% en el Mediterrani en els darrers 50 anys de Posidònia. Un projecte com el vostre, Formentera, és viable perquè, com molt bé ha comentat en Carles, es treballa amb l'excedent de Posidònia després de fer totes les seves funcions ecològiques. Aquí a Catalunya un projecte d'aquest tipus no seria viable perquè no tenim aquest excedent de Posidònia per poder fer una actuació d'aquest tipus. Està en regressió per mil causes, m'he fet aquí un esquema, però des de pèrdua de qualitat d'aigua, contaminació que provocaria també aquesta pèrdua de qualitat d'aigua o creixement d'algues massiu a sobre de les fulles, espècies invasores, construcció d'infraestructures, ports, dics, regeneració de platges, dragats, etc, etc. El 100% d'aquestes actuacions d'origen humà. Ja no es parla de que la Posidònia està desapareixent per efecte del canvi climàtic, tot per efecte antròpic, per origen antròpic. Sobretot en el cas d'aquí a Catalunya i a Balears també s'ha tingut un problema, és un problema molt conegut pel tema de fondeix d'embarcacions. El turisme nàutic és molt atractiu, però aquests barcos s'han de fondejar, tiren unes àncores, tiren unes cadenes que afecten directament la Posidònia, i si no, pues, muntem una sèrie de blocs de formigó per mantenir el barco, que en llocs que hi ha molta Posidònia també l'afecta, no? En fi, només volia comentar això, que és molt important, que és un hàbitat prioritari, que sense la Posidònia no tindríem aquesta aigua tan clara que tenim, que no tindríem aquest aport d'oxigen, que és una font de biodiversitat important, i que realment, si no posem una mica d'atenció a la conservació d'aquest hàbitat, en pocs anys i en moltes zones pues no tindrem Posidònia. A títol d'exemple, jo vaig començar a fer seguiment de Posidònia el 96, d'això ja fa uns quants anys, pràcticament davant de Barcelona, a Badalona, es podia trobar Posidònia. El 2012-2013, la Posidònia més propera a Barcelona la tenim a Mataró. Tota la resta ha desaparegut per origen antròpic, en aquest cas principalment per tema de regeneració de platges. I res, agrair-vos que m'heu convidat aquí a donar una mica el punt de vista de Posidònia a vosaltres, i la veritat és que és una cosa molt interessant que heu fet. Gràcies. Crec que val la pena afegir que és una planta protegida. Si la nau a cercar sense demanar permís, vos poden posar una multa de 6.000 pavos. Per tant, vos convido que no ho fegeu sense els permisos pertinents. I ara, Olga. Hola, bona nit. Sí. Hola, presenta. Hola. Nolga Muñoz és arquitecta, és de l'associació de Greta, i ens vam posar en contacte
perquè vaig descobrir un llibret que han publicat que és molt interessant sobre la rehabilitació de patrimoni tradicional amb un rigor que és difícil de trobar. Tenir un llibre on t'expliquin com se fan les coses de bon de vera i que no sigui com un manifest d'intencions, sinó que puguis saber com se fa una volta catalana o com rehabilitar un forjat de fusta i que te donin totes les especificacions, és un plaer. Així que moltes gràcies pel llibre i per tenir-te aquí. Gràcies, Carles, per convidar-nos i per les paraules. A veure, el camí, diguéssim, de l'associació Greta, que es diu, vol dir Grup de Recuperació i Estudi de la Tradició Arquitectònica, podríem dir que és una mica invers a l'explicat fins ara. L'origen va ser més aviat la preocupació de veure com molt del patrimoni doncs, més feble de l'arquitectura anònima s'estava desapareixent, s'estava desvirtuant o simplement s'estava enderrocant. No? En base una mica en aquesta preocupació d'obres que per si mateixa semblaven cada una d'elles potser poc significatives o poc importants, però que al final acaben constituint el que són els pobles, les ciutats i en definitiva el paisatge, va sorgir el grup Greta amb la intenció d'intentar sensibilitzar a tota la gent que era, doncs, que estava implicada d'una manera o altra amb tot aquest patrimoni d'una manera conscient o inconscient. Llavors, per sensibilitzar, tampoc volíem quedar-nos només amb una crítica de dir que tot s'estava fent malament i quedar-nos tal qual, sinó que érem molt conscients que havíem de proposar alguna cosa. Llavors, el primer pas, precisament, va ser intentar conèixer al màxim com es havien construït tots aquells edificis, com estava fet aquell patrimoni i per què ens semblava que s'estava fent malament, no? Perquè vèiem que s'utilitzaven materials que no eren compatibles estèticament o constructivament, o perquè s'enderrocava. Pensàvem que tota la problemàtica venia molt d'un gran desconeixement. Això és el que ens ha portat a poc a poc a profunditzar precisament amb tot el ventall de tècniques i materials que conformen aquest patrimoni i que en definitiva són les tècniques que moltes heu utilitzat, les anomenades tècniques tradicionals o materials tradicionals. Llavors també el descobriment de com funciona i de com es treballaven és el que ens ha fet veure com està relacionat que tampoc era tan sorprendre, però que bueno, que ens ha anat sorprenguent, com està relacionat l'arquitectura tradicional amb intentar fer una arquitectura més sostenible i sobretot amb intentar evitar el canvi climàtic i sobretot, podríem dir també, amb intentar entendre la vida i la construcció d'una altra manera, d'una manera diferent. Llavors, moltes coses ja s'han citat aquí, no? Però potser un dels elements més maco dels que has comentat és que l'arquitectura tradicional és el mapa dels recursos del lloc. Això, a més, té dues cares positives. Probablement, si ens apassionen els pobles i els llocs que tenen una personalitat i un caràcter propi, és perquè reflexen aquest mapa de recursos del lloc. I que és una cosa que actualment, com que tenim a disposició tots els recursos de qualsevol lloc, en qualsevol moment, estem construint d'una manera que això, evidentment, no es fa present. Llavors, aquesta virtut, que a més de donar-li un caràcter, podríem dir, de personalitat o d'estètic, quasi podríem dir, evidentment té una connotació amb emissions de CO2 molt directa, perquè, clar, d'entrada t'evites el desplaçament, després t'evites la desconeixença de com es va produir aquell material, que també ho heu estat comentant, per tant, garanteixes ja d'entrada una... Tens el rellotge aquí, la bomba, quan te passes de temps. Bueno, això és un element, no? El del quilòmetre zero. Llavors, hi ha un altre tema que també s'ha parlat i que té també moltes cares, que és el tema de la salut, o el tema de la temperatura i de la combustió. És a dir, tots els processos industrials actuals tenen incorporada molta química, tenen incorporats molts additius, tenen altes temperatures de combustió, mentre que els materials tradicionals, com que potser no eren cuits necessàriament amb clova d'ametlla, que això doncs, ja és el súmum del súmum,
però sempre eren cuits amb llenya d'una manera o altra, no podien sobrepassar els 1.000 graus, hi havia de ser doncs, 600, 800, no? Depenent si era el guix, si era la calç, o, bueno, o bé si era la fusta, doncs no necessitava cap combustió. El que vull dir és que tant el tema de la temperatura com el tema dels additius va directament relacionat amb emissions de CO2, amb necessitar menys energia, per tant necessitar menys energia fòssil, i automàticament també va amb menys perjudici per les persones que ho fabriquen, menys perjudici en el moment en què hi ha un incendi fortuït, que tots sabem que si hi ha un incendi doncs, és més probable morir dels gasos del poliestirè que del foc i de la temperatura. Tots aquests factors, amb els elements utilitzats de manera tradicional, aquest problema doncs, simplement no existeix, no hi és. Llavors, en tercer lloc, un altre element important també que fa referència a la salut és que la majoria dels materials tradicionals tenen unes qualitats de transpirabilitat i de higroscòpiques. Higroscòpiques en el sentit de que són capaços de captar o deixar anar humitat segons la temperatura ambient. No? Això ho fa el fang, ho fa la calç, ho fa la fusta, ho fa inclús la ceràmica manual. Això és una cosa que va directament relacionada amb el benestar, perquè la humitat afecta molt el benestar. Llavors, en relació amb qualsevol altre material que sigui plàstic, diguéssim, o derivat del plàstic, com tants altres, o metàl·lic, ens crea uns espais interiors molt diferents, molt més agradables i en definitiva, doncs, també més saludables. Llavors, un altre dels últims factors de les tècniques tradicionals i dels materials tradicionals que potser no va directament relacionat amb la sostenibilitat a nivell energètic, però que sí que va relacionat amb la sostenibilitat social, és el fet que per aplicar totes aquestes tècniques cal tenir una molt bona capacitació, és a dir, s'ha de ser un bon professional. Un no pot fer una volta, un no pot posar un morter de calç si s'acaba d'estrenar l'ofici i al cap de dos dies improvisa. Aquesta diferenciació jo crec que és un valor afegit molt important, perquè almenys des de Greta ens hem trobat que tots els artesans, paletes, tots els professionals especialistes que dominen aquestes tècniques és gent que s'estima la seva feina, és a dir, que té una dignitat en el sentit de que realment s'apassiona i ho contagia aquesta feina. Llavors, això, hi ha moltes altres feines de col·locadors, que segurament potser és difícil d'explicar o és difícil de valorar, però sí que estem convençuts que té una repercussió social molt important. I probablement, i això moltes vegades ho diu l'Oriol que està aquí present, no ens en donem compte que amb els materials actuals el gran part del cost se'n va en el producte, que s'aplica en el producte, que probablement és d'importació, que probablement a més és fruit de vés a saber quina mena d'esclavatge, però no se'n va amb la persona que ho està col·locant. En canvi, amb les tècniques tradicionals i materials tradicionals, gran part del valor va directament a aquella persona que no és fàcilment substituïble. És a dir, que queda molt més a prop i a més, bueno, creiem que realment té un valor social important. Bé, un cop dit tot això és vàlid tant per obra nova com per rehabilitació i potser estic trepitjant part de l'explicació dels materials. Però, malgrat que gràcies a intentar fer més bé o intentar preocupar-nos de com calia rehabilitar, hem après coses que ens serviran per obra nova, el que sí que és veritat és que la rehabilitació respectuosa en si mateixa, a més té encara més valor afegit a nivell d'evitar emissions de CO2. I està molt bé que hi hagi obra nova, però hem de ser conscients que si es fa una rehabilitació respectuosa, normalment hi haurà el mínim enderroc, hi haurà la màxima reutilització. Per tant, tindrem menys residus, necessitarem menys nova matèria prima, i en definitiva també ocuparem menys sòl, que el sòl ja sabem el que significa quan ocupa sòl, necessites unes infraestructures, necessites una sèrie de connotacions derivades que també cada una d'elles gasta molta energia. Bé, malgrat saber tots tot això i ser-ne potser tots conscients, ens ha sorprès al mirar la memòria del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya de l'últim any i mig,
que malgrat que hi havia molta expectativa degut a la crisi i la situació econòmica que la rehabilitació aniria augmentant, resulta que no passa, inclús l'últim mig any de 2017 ha disminuït i està ara a un terç del visat actual. No? Això és inclús el mateix col·legi troba que és estrany, donada l'expectativa que hi havia i donat la gran quantitat de parc que tenim, que no està actualitzat, que no està ocupat, i en aquest sentit, tant el fet de rehabilitar-ho respectuosament ens portaria a una disminució del CO2, com el fet de condicionar-ho climàticament d'una manera més eficient ens evitaria nous consums alts i disminuir el consum. Bé, ja acabo, només volia comentar que jo crec que en vista de tot el programa i en vista de l'obra nova de Formentera està molt clar que hi ha un camí, que hi ha un camí que pot millorar les coses, però el que sembla que ens diuen també les dades és que aquest camí de moment no l'estem prenent, no? El coneixem però no l'agafem. I aquí acabo. Moltes gràcies, Olga. Ens interessava molt aquesta mirada perquè nosaltres fem feina, no? Mallorca i Formentera trobàvem solució, però pensàvem que potser quan venguéssim a Barcelona la gent pensaria molt bé, vosaltres esteu allà, però què feien nosaltres a Barcelona? Per tant, aquesta mirada que diu això també se pot aplicar a tota aquesta rehabilitació, ens pareix molt interessant i ara l'ordre serà en Albert, que també donarà una mirada per veure què podem fer quan feim edificis d'una altra escala a un entorn urbà com aquest. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, intentaré explicar molt ràpid aquest títol que es diu Ecomaterials d'un repte a curt termini, és el títol d'una jornada que vam fer en aquesta sala fa molt poc, però aquella xerrada era d'una hora, ara m'han donat entre 5 i 9 minuts, amb el qual intentaré ser molt clar i donar uns conceptes molt clars de cara que els pugueu utilitzar. L'objectiu és que el que expliquem avui, quan sortiu d'aquí i aneu al despatx o on treballeu, pugueu aplicar-ho. Avui estic més content que aquell dia, per dos motius molt clars. Aquell dia era una jornada gratuïta per tots els col·legiats de Catalunya, evidentment més fàcil els de Barcelona, i van venir 4 persones. Avui la sala està molt més plena, per tant, per mi és un goig poder explicar-ho a vosaltres, i després perquè bueno, a través del vídeo que hem vist i d'abans he anat a veure l'exposició i d'haver participat una mica en el projecte, doncs per mi també és un dia emocionant de poder estar aquí, de poder ajudar-vos o donar suport a aquesta iniciativa tan, per mi tan bonica. Què passa? El tema dels materials i el seu impacte ambiental sembla com que és algo que no afecta als arquitectes o a l'arquitectura. I ara veurem pues, que té evidentment una relació molt íntima, perquè tot allò que pensem, tot allò que dissenyem ha de prendre materialitat i per tant li correspon un cert impacte ambiental que sembla que una mica ens anem oblidat. Què està passant actualment? Són 3 idees. Hem de ser conscients com a arquitectes que quan dissenyem o quan fem una línia amb el llapis estem generant un impacte ambiental. I és un impacte ambiental molt important, no és baladí, diguéssim. L'impacte ambiental associat al sector de l'edificació és molt gran, val? Podem parlar d'un terç amb emissions de CO2, en consum d'energia, amb emissions de residus, amb emissions de CO2, un 33% ve del sector de l'edificació, o sigui, som responsables o responsables d'un terç de l'impacte ambiental d'aquest planeta, i una part important té que veure directament amb els materials. Per tant, primera idea, impactem molt. Val? Segona idea, cada vegada els materials generaran més impacte. Per què? Perquè la societat ha decidit, per sort, que cada vegada els nostres edificis han de consumir menys energia quan s'utilitzen. Suposo que tothom ho sap, que hi ha una directiva europea que pels edificis d'obra nova ja anem tard, o sigui, els edificis que s'estan construint aquest any han de ser edificis que gairebé no gastin energia, els edificis públics i els edificis privats, doncs el 2020, per tant és ja. Com que cada vegada reduïm més l'empremta de l'impacte de l'energia quan s'utilitza l'edifici i en els materials, cada vegada
es va fent més gran en percentatge. Val? Per tant, impacten molt els materials i cada any que passa impactaran més. Per què? Perquè el nostre sector i la societat en general ha decidit que de moment això no és un problema. Tot arribar a ser el 17% de les emissions de CO2 d'Espanya, l'impacte ambiental dels materials encara no és un problema per a la nostra societat. Per tant, no hi ha cap normativa a Catalunya que et digui com reduir l'impacte ambiental dels materials. Com que no hi ha això, nosaltres com a sector doncs no ens preocupa. D'acord? Hi ha un tema molt interessant també, que és que així com l'energia que gasta un edifici mentre s'utilitza podem ser que sigui menys al llarg del seu cicle de vida, que ojalà siguin 100 anys, podem aplicar millores a l'edifici, augmentar l'aïllament, canviar la caldera, posar un vidre més bo. Quan nosaltres fem un projecte i prescrivim el plec de condicions o el pressupost del projecte executiu, ja hem fet l'impacte. És una foto finish, és instantani. I aquest impacte ja el tenim, no el podem millorar. ¿Vale? I això també és important. No hi ha vida en l'impacte ambiental dels materials. Llavors, ens ha quedat clar que l'impacte ambiental dels materials, que és una cosa molt important de l'arquitectura, és molt elevat i cada vegada ho serà més si no fem alguna cosa. Vale? Què podem fer com a arquitectes? Una és, si no ens volem liar molt com ha fet aquest senyor, que és començar a calcular quilos de CO2 i comparar i no sé què, el que podem fer és aplicar unes estratègies a nivell qualitatiu que siguin molt clares. Quines podrien ser aquestes estratègies? Però aquestes tres. Que ens podem equivocar, segur que ens equivocarem alguna vegada, però almenys el tiro anirà ben encaminat. Una és que hem d'utilitzar materials que tanquin cicles. Què vol dir tancar cicles? Tancar cicles és la condició necessària perquè una cosa es pugui considerar sostenible. Si no tanca cicles, ja no podem parlar de sostenibilitat. I això també és molt important, perquè ara tot és sostenible. Què vol dir tancar cicles? Vol dir que hem de ser capaços de que tots els residus que generem, ja siguin a l'aigua, a l'aire o com a residus sòlids, els reconvertim en recursos. Val? Si no fem això, no podem dir que un material és sostenible. D'acord? Qui tanca cicles? Pues la biosfera, des de fa mils de milions d'anys, que tanca cicles. Per tant, tots els materials que són biosfèrics, com la terra, la palla, el cotó, la fusta, etcètera, etcètera, tenen aquesta potencialitat. Si no ho fa la biosfera, qui ho fa? Pues ho fa el cicle tècnic. I quins materials tanquen cicles? Pues aquells materials que jo els puc reciclar indefinidament i sempre obtinc la mateixa qualitat. Un exemple, els metalls. Si jo agafo l'acer, amb molt poquet, amb un 0,01 aportació de metall fèrric o d'un altre tipus de metall, puc anar-ho reciclant indefinidament. I això va tancant cicles. Vale? Per tant, quan ens diuen que el formigó és reciclat, mentida. Vale? Formigó no es pot reciclar. Tu del ciment, un cop ha solidificat, ha fraguat, no pots tornar a fer ciment. Pots triturar aquell formigó, per fer àrid, per tornar a fer formigó, però no puc fer ciment. Per tant, el formigó no tanca cicles, no és sostenible. Quan un material no tanca cicles, el que hem de fer és demanar-li les màximes prestacions que pot donar. En parlarem també. Això és una línia que podeu aplicar. Buscar materials, utilitzar materials que tanquin cicles. Una altra línia que encara hauria de ser anterior a aquesta és la de fer el màxim amb la mínima quantitat possible, que és com s'ha fet tota la història. Les energies fòssils ens han donat aquesta potencialitat de poder aconseguir el que vulguin. I a vegades a un preu doncs, que puc pagar-me'l. ¿Vale? La construcció tradicional, jo m'agrada parlar de la societat tradicional més que de la construcció tradicional, a banda de ser local, el gran avantatge que tenia que és que venia de models de societat sostenible. Per tant, el tema de reduir, d'optimitzar, de fer el màxim en menys era una obligació, era una necessitat. Per tant, jo crec que els arquitectes, amb tot el seu equip que els acompanya, l'estructurista, expert en construcció, etc., etc., tenim un camp a recórrer brutal per intentar optimitzar. Hauria de ser com un mantra que hauríem de tenir aquí, constant, de dir, això que vaig a fer, primer, és necessari, i si és necessari, ho puc fer amb menys. Això hauria de ser com un mantra.
durant una època, perquè si no també seria molt, molt agobiant, eh? Però durant una època, fins que ja ho tinguem com assolit, hauria de ser un mantra que hauríem d'anar tenint. Val? I l'altre és reutilitzar. Eh? Espanya no reutilitza res. Es reutilitzen només aquelles coses que tenen un valor estètic perquè ja no les puc aconseguir d'una manera normal. Per tant, puc reutilitzar una porta de banisteria, un element de fosa, un paviment hidràulic, però això sobre el conjunt no és res. Eh? Per tant, reutilitzar està clar. Jo agafo una cosa i el que faig amb molt poc tractament li allargo la seva vida útil. I per tant, aquell impacte ambiental que va tenir en el seu moment, que segur que va ser molt petit, encara el distribueixo més al llarg de la vida útil. Eh? Per tant, intentem reutilitzar. Val? Bueno, aquesta seria com tres línies d'actuació que podeu utilitzar i que segur que us acostaran molt a la sostenibilitat. I l'última és la durabilitat. Eh? Com més durable és una cosa, doncs menor serà el seu impacte. Val? Hi hauria una segona part, que no hi entrarem, que és la que ha fet el Carles, que és, vale, ara jo treballo qualitativament, m'acosto una mica cap a una solució que segurament serà més o menys sostenible, però jo també la puc quantificar. Puc convertir la sostenibilitat en una qualitat ambiental d'un procés arquitectònic, posar-li una metodologia, uns indicadors, una manera de calcular, etc, etc. Però això ja donaria per una altra xerrada. Eh? I com ho podem fer? Això és el que hem de fer, o si en tenim ganes, i com ho podem fer? Bueno, doncs algun exemple. He posat exemples, la majoria del Roger, perquè així si hi ha preguntes doncs les pot respondre a ell. Això, la primera és, com puc reduir l'impacte ambiental des d'una cosa tan interessant que és fer menys, però des del programa. Vale? Això és un edifici d'oficines a Reus, val? On per normativa, que és el nostre gran aliat i alhora enemic, perquè vivim en una societat que està pensada des de el que deia abans, jo puc fer el que vulgui, val? Per tant t'obliga a fer dues plantes de pàrquing enterrades, i llavors doncs aquests senyors arquitectes van dir, bueno, com podem fer de reduir aquest impacte? Doncs se'ls va ocórrer dues coses. Una és, anem a intentar veure si podem canviar l'urbanisme, les normatives urbanístiques, que moltes vegades no tenen en compte els temes ambientals, i per altra banda, anem a veure si podem convèncer el promotor, per tant estan canviant totalment les regles de joc, si amb una mica menys de cotxes doncs pot sobreviure. Per tant, ben passada d'aquesta secció que seria la normativa, aquesta d'aquí, no es veu molt bé, però vam aconseguir que canviant la normativa i que deixessin aparcar en aquesta zona d'aquí, vam aconseguir reduir una planta de pàrquing, que ja és molt, respecte a un edifici d'aquesta alçada, vam aconseguir que això, al ser poca alçada, podíem fer murs de gavions i no formigó, que no és sostenible, bueno, que no tanca cicles, i a més vam aconseguir que aquest pàrquing pot estar ventilat naturalment i il·luminat naturalment, per tant en el cicle d'ús de l'edifici també vam reduir l'impacte, a base de canviar la normativa urbanística i de canviar les necessitats del client, per tant de canviar el programa. Hi ha una altra manera, que és treure capes, pensar si el que deia abans, això que vaig a fer ara és necessari, val? Aquí, que això és una imatge del concurs, doncs no es veu molt bé, diguéssim, però en les capses de fusta no hi ha ni fals sostre ni terra tècnic, que és el que solem posar en oficines i en aquest cas més també perquè hi havia laboratoris. Això implica, és una idea que pot estar molt bé i que sembla molt fàcil d'aprendre, però clar, demana repensar molt bé totes les instal·lacions per on passen, i no és una feina fàcil. I això és com ha acabat l'edifici. Fixeu-vos aquesta foto de l'esquerra, que això és un, és en aquest cas és un semilaboratori de fòssils, diguéssim, però s'ha aconseguit que no hi hagi fals sostres ni terra tècnic, però a base de dissenyar molt bé les instal·lacions. Però directament he reduït aquest impacte perquè l'he tret. Hi ha una altra cosa que us he explicat, que és que quan jo un material que vull utilitzar pel motiu que sigui no tanca cicles, l'he d'exprimir al màxim. O sigui, d'aquestes recomanacions que us he donat de tancar cicles, reduir, reutilitzar, reciclar, etc, etc, quan el material no tanca cicles he de ser molt estricte. En aquest cas, a l'ICTA, per motius que ara no entrarem, es va decidir fer l'estructura de formigó. Val? Per tant, en aquest formigó li he de demanar el màxim possible. Llavors apareix aquesta mena de forjat
una mica Frankenstein, que és un forjat que primer ja es va dissenyar l'estructura perquè fos el més petit, o sigui, l'estructura vertical, com es situava el programa perquè el forjat fos el més estret possible, es va apostassar perquè també treure-li armadura i cantell, es va utilitzar àrid reciclat, l'acer va ser reciclat, es va alleugerir, a més, per aquests elements alleugerits hi passen coses, hi passa aire, hi passen instal·lacions elèctriques, i a més una cosa molt important, que el gran avantatge del formigó sobretot és que té molta inèrcia tèrmica. Per tant, es va deixar a la vista tota la inèrcia tèrmica, es va potenciar posant-hi un encofrat que encara donava més superfície d'intercanvi, i a més el forjat aquest es va activar per donar més quantitat d'inèrcia tèrmica a la secció de formigó. Què vol dir activar? Activar vol dir que si hi posen uns tubets, que hi passa una aigua, en aquest cas un líquid que es treu a través de geotèrmia però ni s'escalfa ni es refreda, i el que fa és que fa que la massa de formigó tingui una certa temperatura sense gastar gaire energia, simplement la de circular l'aigua, perquè les càrregues tèrmiques que et venen des de baix o la calor que genera dintre es quedin al forjat i no afecti el sistema de refrigeració. I per tant, una idea que està molt bé, però clar, implica això, que és com bastant complicat. Va? I finalment, ja per acabar, una altra idea que ha sortit allà és la de reutilitzar. Hauríem d'intentar aquesta idea que a mi conceptualment m'agrada molt, que és el Harvest Map, que és com el mapa de la collita. És a dir, jo quan em plantejo l'emplaçament o la situació d'un projecte, miro quines són les meves mines que tinc al voltant de l'obra, al voltant de l'emplaçament. És a dir, miro quins residus tinc al voltant i que puc reutilitzar amb el meu edifici. No al revés. Com que jo sé que puc obtenir qualsevol material perquè el puc portar de tan lluny com vulgui i de tan profund com vulgui, passa a ser una decisió secundària. Imaginem que canviés el món i només poguéssim construir amb residus. Doncs hauríem de fer aquest tipus d'exercicis. I aquí us he posat un exemple també perquè implica un canvi de visió tot això. Aquest és l'edifici del Toni, que ara veig que està aquí també, del Museu del Clima de Lleida. Hi havia ja des de concurs com aquesta idea de veure la seu a l'altra banda, i per poder veure aquesta seu aquí darrere, que aquesta imatge tan bonica d'aquí, hi ha d'haver alguna cosa, perquè no et caiguis, perquè aquí darrere hi ha el museu. Per poder fer això, doncs hi havia d'haver un mur de contenció enorme. Llavors amb el Toni vam estar fent aquest exercici que va fer el Carles de dir, bueno, anem a calcular els quilos de CO2 si el fem de formigó, que seria el normal, o si el fem en gavions. Llavors vam estar fent un predimensionat i vam arribar a la conclusió que intentaríem fer-lo de gavions perquè, fixeu-vos, les emissions de CO2 són 82 contra 451. Per tant, si econòmicament era viable i constructivament millor, també podíem fer-ho més amb gavions que no amb CO2, amb formigó armat. Bueno, i vam decidir així, gavions, es va prescriure i tal. Jo relato la meva manera, Toni, tu tindràs la teva. I on va començar l'obra, i va començar el moviment de terres i van començar a sortir aquesta mena de rocs, d'aquests de bolos petris, que havien de marxar de l'obra perquè ens molestaven. I el Toni, que ja té una mica aquesta visió d'interpretar les mines que tenim al voltant, doncs de cop va dir, hosti, això és una oportunitat que tinc aquí, és un regal que m'ha donat el lloc, i per tant del mur de formigó armat que va passar a gavions, doncs ha acabat sent això, un mur que està fet amb les roques de la pròpia excavació i que per tant no genera cap tipus d'impacte ambiental, ni de transport, ni de fabricació, ni de res. Això us he posat als reptes, aniré molt ràpid. Una seria la d'optimitzar, aquesta una mica una paranoia de l'optimització, això que us deia, el mantra aquest de l'optimització, no sé com ho hem de fer, però hem de gastar menys, no sé com. L'altre tema és de donar-li sortida al tema de la construcció tradicional i el de la reutilització. Ens hem tornat en una societat que no confiem en ningú, i per tant a qualsevol cosa li demanem 35.000 segells i assajos, i per tant coses tan senzilles com reutilitzar la posidònia com aïllament pot arribar a ser complicadíssim.
Vale? I per tant, coses com això, o agafar un aïllament de llana d'ovella i utilitzar-lo i tal, al moment en què entrem en el món dels seguros decenals, dels segells de qualitat, etc., passa a ser dificilíssim. Per tant, hem de discutir entre tots què vol dir qualitat en el nostre sector. Això ja és un tema més intern nostre, de que el sector ens ha d'oferir eines que estiguin preparades i que estiguin consensuades per calcular aquesta petjada ecològica i que no sigui una cosa de friquis, una mica com ens passa. I una altra cosa és que quan tu dius, i això ho hem discutit molts cops, quin és el PEM d'una obra, d'un projecte de l'IBAVI d'habitatge social, doncs més o menys segur que entre aquí, si féssim ara una enquesta, no ens equivocaríem de molt. Si diem quants són els quilos que emet un projecte de l'IBAVI de CO2 per fabricar els materials, doncs no en tindríem ni idea. I per tant, el sector també ha de fer estudis per no només les eines, sinó els estudis perquè tots puguem aprendre sobre què vol dir això i tenir uns valors de referència per saber si ho fem bé o ho fem malament. I finalment, un tema molt important és que tot això que estem parlant avui ens ha d'impregnar tots, ja sigui a través de la formació professional o a les escoles. I a les escoles, jo us recomano, si podeu, que llegiu aquest llibre, que ja té una edat, que és de l'Albert Cuchí, que va ser un encàrrec per dir, bueno, jo si em vull replantejar l'assignatura de construcció a l'Escola del Vallès o el seu departament, com hauria de ser aquesta assignatura? Llavors, us recomano ferventment que llegiu aquest llibre on torna a parlar de l'arquitecte com un gestor de recursos. I ja està. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Albert, moltes gràcies, Toni, per moure pedres, i gràcies, Roger, per venir aquí i explicar-nos ara el que feia en el despatx. Em sap greu, però ets de res, així que te demanarem que facis un pot de via. Serà una mica difícil, però ho intentaré. Bueno. Vos demanem disculpes, tio, és que em sap greu, però tinc a Mallorca i d'aquí una hora surtes bo, perquè em sap greu, encantaria escoltar-te. Però... Bueno, ja ens veurem d'aquí 20 anys. Perquè no hi ha més amics fins de saber l'any, doncs, espero que siguin més. Gràcies. Adéu. Bé, jo volia, tot i que havia de parlar de confort i parlaré totalment de confort, ho parlaré a partir de l'organització de la matèria, val? Que crec que està molt relacionat i espero que s'entengui així. Clar, quan parlem dels materials i el seu impacte, podríem entrar, diguéssim, i agafar, per exemple, aquest projecte, que és un projecte que vam fer fa molts anys, construït amb fusta laminada de gran format, i podríem arribar a dir, segons, diguéssim, aquestes etiquetes, que hem utilitzat uns bons materials que tenen un baix impacte a nivell de CO2, etc. I després podríem dir, bueno, però realment hi ha bons materials i mals materials, i a mi sempre m'agrada explicar que és depèn, no? Que a mi m'importa i crec que des d'una mirada potser més de dissenyador que des d'una posició política, penso que el com utilitzem els materials i quina és la relació, no tant quin és el material, sinó entendre bé com s'ha d'utilitzar cada material, pot permetre que qualsevol material pugui arribar a ser adequat en un determinat context, no? Llavors, en aquest sentit, aquesta casa, que està feta amb aquest sistema, que suposadament és bo, vale? Per mi és més interessant el fet d'aprofitar el fet de que la fusta treballa a flexió, que això, diguéssim, li va permetre, diguéssim, arribar a ser el que realment ha de ser
a l'edifici, que és un sistema on la matèria està organitzada d'una manera correcta, vale? Més enllà de que a més coincideix que la fusta en aquest cas té un impacte baix des d'un punt de vista d'energia incorporada, però molt interessant en aquest cas per mi és el fet de que utilitzes adequadament aquell material, no? I en aquest cas utilitzar-lo adequadament permet, per exemple, com veieu, minimitzar totalment un dels seus impactes majors, que és la seva fonamentació. En aquest cas són uns murets que aquí semblen una mica més grans, però que en realitat hi ha llocs que fan 10 centímetres només, i on el fonament real d'aquesta casa és una pedra que ja existia, no? I tornaríem una mica al que estàvem discutint. Però crec que és molt important quin és el comportament de la matèria i, per tant, com organitzem la matèria perquè aquesta matèria funcioni correctament. No crec que existeixin receptes de dir no, és que el construir amb fusta laminada és el que s'ha de fer. No, depèn, no? O reciclar, depèn, no? I en aquest sentit, bueno, aquesta casa pues, explica tot el seu comportament estructural i els seus acabats, que també parteixen d'aquesta idea de reduir, etc. O sigui que en el fons en aquest projecte trobaríem el baix impacte, la reducció i la reutilització de la roca en forma de fonament, no? Bueno, la idea de comportament i matèria en un moment donat ens va fer investigar realment amb quin tipus de matèria treballàvem, vale? Perquè sospitàvem que no era tan obvi, i això és com un petit càlcul molt senzill que vam fer, que és calcular realment quant pesa la matèria d'un edifici. En aquest cas era un edifici abstracte, era una casa d'uns 100 metres quadrats, un genèric, no? Què podria pesar? I dividir... Ha tornat a començar això. I dividir aquesta quantitat de matèria en quilos, i aquest és l'exercici, en els estats de la matèria. Llavors, veureu que la part més fosca seria la matèria sòlida, la grisa mig fosca seria matèria líquida i la més clareta és matèria gasosa. Com és obvi, acaba passant que la gran enorme majoria dels quilos d'aquest edifici és matèria sòlida. Vale? Això m'entraria dintre el que entenem lògicament. L'exercici estava fet per investigar què passaria si introduíssim el temps, no? Quan introduïm la vida, diguéssim, a l'ús, al temps, l'activitat humana que es desenvolupa en els edificis, això canvia radicalment. Vale? Això serien els quilos en una repercussió de 50 anys i el que és interessant és que s'inverteix absolutament el model. Vale? Passem a una situació on la quantitat de matèria dominant que circula per un edifici és matèria gasosa, bastanta matèria líquida, i arribaríem a la conclusió de que matèria sòlida és irrisòria. Vale? Això no nega en absolut el seu impacte, que hem dit abans que és absolutament cert, s'ha de fer i no contradiu en absolut. Senzillament és una mirada que a nosaltres ens va servir per entendre que com a arquitectes no podíem estar renunciant al 98% de la matèria que circulava pels edificis. O sigui, no podia ser, diguéssim, és la reflexió a la que vam arribar, que estiguéssim limitant el nostre camp d'acció a un 1-2% de la matèria que quan tu vius un edifici manegem, no? Llavors nosaltres ens interessa anar abarcant més i poder dissenyar, diguéssim, com s'organitza no només la matèria sòlida sinó també la fluida, i això també ens va servir per descobrir, diguéssim, aquesta paradoxa, no? que aquest contrast, diguéssim, entre una manera potser més tradicional d'entendre l'arquitectura i una manera més dinàmica ens obria també una paradoxa important. O sigui, per una banda vèiem que el que passava és que ho havíem delegat a les màquines, als sistemes mecànics, que en el fons no és que una casa no organitzem com es mou l'aigua, està totalment organitzat, o com organitzem l'aire, està totalment organitzat, mal organitzat, però bàsicament a partir de sistemes mecànics que estan quasi adjuntats i fora de les estratègies d'arquitectura. I no només hem constatat això, sinó també una paradoxa, que és el que semblaria que és que hem de focalitzar el disseny d'arquitectura en la matèria fluida,
quan entens que la matèria fluida només es pot organitzar a través de la matèria sòlida, també comprens que la matèria sòlida de cop torna a recuperar una centralitat, perquè tu només pots endreçar, diguéssim, o organitzar millor el fluid si tens una matèria sòlida correctament disposada en el comportament de l'edifici. I aquesta és la idea bàsica. A partir d'aquí explico... Això s'ha colat, perdó. Explico uns exemples. Això és la residència d'estudiants que estaven de l'Escola d'Arquitectura del Vallès. Vària gent suposo que l'haurà vista passant per allà. Té una característica que tota la coberta intenta, diguéssim, aprofitar la seva important ocupació, perquè són dues barres molt llargues, per recol·lectar, en aquest cas, tota la matèria fluida en forma líquida d'aigua que ens proporciona la pluja, i en lloc de fer fora aquesta aigua de l'edifici ràpidament, diguéssim, treure els problemes de sobre, que seria una lectura pràctica que de vegades hem de tenir també, en aquest cas el que fem és ralentir-la al màxim, per tant, quedar-nos-la no només per aprofitar-la, sinó per allargar les seves propietats tèrmiques com a sistema refrescant de coberta i per allargar, diguéssim, les seves possibilitats com a sistema de reg. Llavors, el sistema acaba sent i acaba participant de l'arquitectura. La coberta verda té unes capes tècniques que retenen aquesta aigua, que la fan relliscar per la façana, que des de la façana reparteixen, una part s'emmagatzema i una part reparteix pel perímetre per fer créixer la protecció solar, que és en forma de vegetació, que acabarà protegint l'ambient de dintre i acabarà participant del confort havent gestionat, diguéssim, havent organitzat una matèria que normalment, al ser mig invisible i poc estable, diguéssim, normalment la traiem de l'equació, no? En aquest cas, no només la utilitzem com a recurs, sinó que la utilitzem com a mecanisme per aconseguir altres coses, més confort, poder regar, fer-la explícita en l'arquitectura, etc. Això és un altre cas que em passaré així de molt ràpids, que és dir, bueno, com podem aconseguir, diguéssim, que en aquesta qualificació de matèria fluida, per exemple, a l'aire, poder crear situacions millors, que ens, diguéssim, espais, diguéssim, que on ens puguem alliberar una mica d'aquest excés de mecanització, no? I aquí és on apareixen els espais intermitjos. Això és una casa entre mitjanes molt estreta que està plena de petits espais diferents que interrelacionen entre interior i exterior. Són espais intermitjos bioclimatitzats que creen les transicions i que són, des del nostre punt de vista, espais conquerits a l'imperi mecànic en el que vivim de vegades, no? Llavors, cada vegada que aconseguim un espai bioclimatitzat com aquest, són espais molt més agradables, no? O com aquesta casa de Sant Cugat, on aconseguim, diguéssim, senzillament obrint i tancant unes portes, una relació amb el medi molt més, i amb l'ecosistema molt més natural, no? A través de senzillament separar uns volums. Són situacions on trobem, diguéssim, recuperem, diguéssim, i ens allunyem de l'espai massa artificialitzat. A més gran escala, l'edifici que abans comentava l'Albert, és un edifici que intenta aplicar aquesta lògica a tope, no? És un edifici que el 50% del seu volum és aire bioclimatitzat, i això funciona a partir d'una pell adaptable que interactua amb el medi, en aquest cas la radiació solar, el vent, la pluja, i es va obrint i tancant per aconseguir un clima millorat, totalment bioclimàtic, i per tant qualifica aquest aire i l'endreça i li permet que ventili adequadament, que es bellugui per on volem que es bellugui, que refrigeri, que escalfi. O sigui, aconsegueixes regular, organitzar aquesta matèria transparent que és l'aire, però que acaba sent la més dominant en un edifici, és de llarg la més dominant. És molt important governar-la. Si ho abandonem, segurament no fem un bon edifici.
I bueno, això és la típica secció de fletxetes, però en aquest cas són veritat, no? És una pell bioclimàtica que ens crea una temperatura interior entre uns 10 graus de mitja per sobre l'exterior. També té aquestes entrades pel soterrani amb aires pretractats, sempre anar aprofitant tots aquells elements constructius que donant-los una doble funció t'estaran qualificant l'aire, no? I anar sumant, no? Mai desaprofitar cap de les petites oportunitats que et dona el que segur que has de construir, com en aquest cas un mur de contenció que ens serveix d'intercanviador amb el terreny, o un forjat sanitari que fa el mateix, o una pell que desdoblanta simplifica moltes coses i et qualifica l'espai, o la pròpia alçada forçant-la per generar més diferència de pressió, etc. Això és el comportament real. Veieu una temperatura exterior que és la línia blava, que la carbassa la millora bastant, i que la vermella, que són els espais ja que estan en situació de confort, la millora del tot, no? I això només es fa gràcies a aquestes franges verticals blau cel que veieu, que és quan l'hivernacle està tancat o està obert. I bàsicament és molt senzill: l'estiu està obert, l'hivern està tancat, i entremig pues, ho remena una mica. A dintre es produeix tot aquest volum d'aire bioclimàtic, i a dintre de les caixes aquestes que veieu sí que, quan és necessari, que és molt poc, apareix un clima mecanitzat que acaba de donar, diguéssim, el confort necessari. Però entremig passa, diguéssim, una certa meravella, que és un espai, diguéssim, que està a 10 graus millor que d'això, que es sents com a l'exterior i que funciona quasi tot l'any. I aquest altre exemple, que és un edifici que hem acabat no fa massa a les Corts, que bueno, té la característica que a partir d'aquestes artefactes que veieu a la coberta aconsegueix també mobilitzar tot l'aire a partir d'uns que hem d'anomenar motors naturals. Són unes xemeneies solars que, bueno, diguéssim, l'edifici era un edifici preexistent amb una geometria molt especial, triangular. Intentem, no sé si això es veu al cursor aquí, intentem fer uns espais també bioclimàtics que farien una funció de coixí similar a les que veieu en l'edifici anterior. I el que necessitem, diguéssim, és compensar tota la quantitat de calor que creen les persones que utilitzen aquest edifici. Aquest edifici té 10.000 coses més, eh? Però el repte important en aquest cas era com aconseguim que el calor que creen les persones el puguem dissipar, sobretot a l'estiu, no? També a l'hivern haurem d'eliminar, diguéssim, el CO2 que respiren i que intoxica, diguéssim, l'aire, etc. Al final la resposta que vam trobar, diguéssim, per no acabar en un sistema mecànic que ho resolgués i per tant per assumir aquesta responsabilitat, és crear aquesta adaptació del que són les xemeneies solars industrials, que serveixen per a altres usos, poden servir per fabricar energia, etc. Però bàsicament és un principi senzill, que és: jo tinc una làmina transparent per on passa l'energia solar, que xoca contra una làmina fosca, negra. Això s'escalfa molt a dintre d'aquestes campanes que veieu aquí, s'escalfa molt a 90 graus. Aquest aire vol sortir i per tant arrossega amb ell tot l'aire de l'edifici, i arriba, diguéssim, a renovar unes 10 renovacions hora el volum de forma natural, vale? Senzillament amb la incidència solar. I per tant recull l'aire d'un espai bioclimatitzat i el mobilitza de forma natural, amb un volum de ventilacions considerable. Quina és la gràcia d'això? Pues que a l'estiu, que és quan més calor tens i per tant vols moure molt aire, fa més sol. A l'hivern, que només necessites renovar per la qualitat de l'aire de l'aire respirat, no tens tant sol. Màgicament s'equilibra i permet, diguéssim, tenir un motor que al llarg de l'any, diguéssim, està proporcionat al volum que l'edifici ha de respirar. I bueno, és aquest esquema. Això és l'espai intersticial entre la façana existent i les aules. Les aules, que obrin aquestes finestres, permeten fer entrar aquest aire millorat, i la xemeneia que xucla tota l'energia. Ja està. Moltíssimes gràcies. Idò, i ara és el moment que s'obri el torn de paraula i tots que tingueu dubtes, aportacions o
ganes de comentar qualsevol cosa. És el moment. Hola. Hola. És gratis. Era un home. Ai, que valent. Una dimensió que vingui a reforçar, o un argument més que vingui a reforçar el paper de la conservació de l'edifici tradicional, aprofitant, diguem-ne, la seva tipologia. La tipologia arquitectònica de l'edifici és un element més caracteritzador de l'arquitectura popular, i aleshores normalment aquesta arquitectura popular té una racionalitat molt estricta, no? Parets de càrrega, no? Recordar que la tipologia d'un edifici la defineix fonamentalment la seva estructura, és a dir, és sempre un esquema constructiu molt senzill i que aleshores té la capacitat de simplificar la comprensió de l'edifici. I aleshores, normalment, el despreci que es considera l'arquitectura tradicional o inclús l'arquitectura, per exemple, dels mestres d'obres, no? Que té una regularitat molt, molt homogènia en quant a les façanes, a l'altura de l'edifici, de la composició i alineaments dels balcons, etc. No se li dona cap valor, i en canvi és un element caracteritzador i dels edificis, no? I per tant, com a element a conservar, no? I posar en valor, doncs l'escala de normalment d'accés amb les voltes a la catalana, tots els elements, els paviments interiors d'aquests mosaics hidràulics o mosaics més paviments més antics de llosetes de mosaic de gres, etc. Tots són elements, els balcons, el ferro colat o si és ceràmica, els barrots de ceràmica, etc. És a dir, tots els elements de construcció de l'edifici són elements fonamentals per a caracteritzar la unitat d'aquesta personalitat d'edificis del XIX, no? I que tenen tenen un paper o una consideració a ser valorats. Per tant, diguéssim, accentuar el caràcter de conservació, no? I tindre'ls i respectar-los, per tant. I un altre tema en paral·lel, jo he estat un màster de restauració de monuments durant 25 anys i diguéssim l'exigència, diguéssim, d'un bon restaurador, doncs és una formació històrica sòlida i més ampla que la que hem rebut tots normalment, que ha sigut, diguéssim, caracteritzada per una aprensió i un despreci cap a l'arquitectura històrica a conseqüència del moviment modern, no? Que sempre ens ha fet veure l'arquitectura històrica com a història del passat, no? I per tant, d'alguna manera, allò que no es teníem de repetir, i que tota intervenció en un edifici històric ha de ser per contrast més que per integració i de respecte i de diàleg, no? Doncs des d'aquest punt de vista es parla molt de rehabilitació, perquè això en principi dona molta llibertat per a poder intervindre fent el que vulguis. En canvi, la conservació pressuposa un respecte i un diàleg amb l'arquitectura de l'edifici que d'alguna manera exigeix més sensibilitat, més coneixements històrics i fa més complexa la intervenció. Llavors, la paraula restauració queda eliminada i tot és rehabilitació per a donar llibertat de poder firmar a qualsevol arquitecte, no? I així ens trobem amb unes restauracions realment monstruoses per la despreocupació de contrast que es fan, no? Però voldria donar una paraula, vull dir, resoldre aquest conflicte, no? Que normalment la valoració positiva d'un edifici històric
té una colla de valors, a més dels estilístics i els catalogats, doncs de valoració tipològica, que normalment tota l'arquitectura popular té per naturalesa. No? La seva característica fonamental de valoració és la tipologia, no? I aquesta tipologia que explica l'edifici i que dona legibilitat i valor a l'edifici té, diguéssim, o mereix un respecte que normalment no se li ha donat. I aleshores, en este sentit, doncs, lluitar. Gràcies. Gràcies. Estem tot d'acord, suposo. Sí, jo penso que potser, si ho mirem des de la perspectiva més d'intentar ser més sostenibles, és molt més probable que valorem tots aquests factors que comentes. Jo crec que el que comentes és fruit també d'una època on la intenció sempre era destacar, i està clar que aquestes tipologies són modestes, no tenen intenció de destacar, no tenen intenció de ser vistes específicament. I aquesta humilitat no ha sigut precisament un dels valors en alça els últims 50 anys, el no voler destacar. Però potser torna, no? Potser algun dia els arquitectes també podem deixar d'intentar sempre destacar, no? També podem acceptar que a vegades un edifici doncs és humil i ja està, i no per això no té moltes qualitats, no? També al mateix temps la comprensió tipològica d'un edifici no cal que sigui modern per ser un edifici històric molt important, és una anàlisi i una interpretació en la identitat de l'edifici de les més profundes que existeix. O sigui, la valoració tipològica és molt moderna, sorgeix a Roma, a les escoles d'arquitectura de Roma i després de Venècia cap als anys 50-60, bàsicament amb el Rossi, diguéssim, és quan agafa una valoració central, no? Per la seva generalització, no? Que qualsevol edifici, modern o antic, té amb l'estructura i té amb el reconeixement de la tipologia un element de lectura i de comprensió de l'edifici potser més gran que no la simple consideració compositiva, que té tipologia lliga molt, o condiciona molt, sí. Té una importància directriu amb la composició. I llavors, des d'aquest punt de vista, és una manera per interrelacionar sobretot arquitectures diferents, o, no? Una eina, un instrument molt potent. No? Sí, jo crec que estem d'acord, però també és important, jo crec, no entrar a jutjar, vull dir, no? Vull dir, no, el que s'hagi fet és un moment, no? Hi ha un discurs històric que hi ha de moment, i per tant que cada moment s'ha fet el que probablement se considerava que era l'adequat i també manejant les tècniques que en un moment determinat se consideraven les bones. Jo crec que el valor que ara és començar a plantejar-nos, bueno, podem construir com ho feia el repadrí? Pues ho podem fer i podem construir com ho feien aquesta gent i tenir la consciència que ho fem bé i que és una arquitectura contemporània adequada en el nostre temps, jo crec que sí. Probablement això sigui un valor, no? Si qualcú vol fer l'última aportació, mos diuen que tanquem el xiringuito i ara m'anem a fer cerveses. Si qualcú no ha vist l'exposició, està baix i pot fer una. No, hola, mira, jo només volia preguntar si vosaltres agafàveu la posidònia directament, si l'havíeu de secar, o sigui, el tractament que es feia per posar-la com a aïllament. La posidònia se seca en el sol, directament a damunt o una tela perquè fa meles o un plàstic, i durant un dia o dos se té en el sol i després s'ha d'empaquetar, no té cap tipus de procés de tractament a part del sol. Sí, però després jo he vist que la posàveu directament amb els peus, no empaquetada, no? Directament. Vosaltres ja manualment, quan veu que hi ha una densitat adequada, no? 185 quilos, sí. Que és el màxim que pots empènyer els peus i les mans. Mal. I després clavàvem un tablero de fusta damunt i si posàvem més de 185 quilos, rebentaven els tornillos. No, per tant, és un procediment molt empíric. Si només veu que ja se mou i fa així, afluixau. Vale. I després si vau tenir molts problemes
per aconseguir agafar-la de la platja, com és el procés este dels... No, perquè varen començar el procediment com a administració pública, ens varen posar en contacte amb les administracions que ens havien de donar els permisos, i era a partir d'un problema que tenien a Formentera. A Formentera tenen un excedent de posidoni, com han dit, no és el cas de Catalunya. Per tant, en altre, el que ens agradaria explicar és que lo important no és que vos quedeu amb la idea d'emplear posidònia, sinó de mirar què s'obre a cada indret. A Formentera els hi sobrava alga per un tubo, és una planta marina, però tota la gent ve a li diu una alga, i de fet tenien un problema que l'havien acopiada a un parc natural i un veïnat havien posat una denúncia a l'Ajuntament. Per tant, tenien un problema per accés de còpia de posidònia a un lloc que no era adequat, i van anar a demanar a l'Ajuntament: teniu qualque cosa que vos sobri? I m'ho van dir alga. I vaig dir, dur-lo tot cap aquí. No sé per què serveix, però ja ho aprendem, no? I varen veure que l'arquitectura tradicional en feia teulada i van dir, no, ho farem igual. Molt bé. No, és que a Alacant també hi ha, bueno, en algunes platges com l'Excés, o jo tinc la sensació, perquè sempre està replen, si ha de llevar-se i tal, i també sé d'un estudi que van fer a la Universitat d'Alacant fa uns anys, i era de posar els, mira, el coneix? Sí, sí, el coneus. Els vertederos, no? Posar posidònia damunt, per estar, que eren inerts, i tornar-los a fer no fèrtils, eren? I amb la pluja i tal, que a Alacant hi ha com moltes pluges torrencials, pues, s'establia bé i no s'anava tota la terra i tal. Per això, bueno, m'interessava. Bueno, i gràcies. Que bé, no? Qualcú més? De res? Un? Last? És una pregunta potser estúpida, però com, per què la posidònia aguanta tant de temps sense podrir-se? És per la sal o...? No sé. Té diverses coses, el millor en Jordi ho vol explicar millor que jo. La primera és que no té depredadors fora de l'ambient marí, que això és una passada, no hi ha cap bitxo que se la mengi. Això és bastant guai. La segona és que té la sal. I la tercera és l'estructura química de la planta. Ho vols explicar tu? Sí, exacte, que té una fibra que costa molt de degradar-se i després té certa capacitat bactericida. I tot això en conjunt, sal, l'estructura de la planta, l'absència de depredadors i aquesta capacitat bactericida fa que tingui, diguem, la seva degradació sigui molt i molt lenta, o sigui, però pràcticament, o sigui, passa la pols, però aquesta pols encara serviria també com a aïllant. Gràcies. Moltes gràcies a tots per la vostra presència, per la paciència. Per haver aguantat dues hores aquí té molt de mèrit. Gràcies.